Procedirem a explicar com utilitzar les tires reactives de determinació ràpida de VIH en el cas que patiu un accident biològic. Als vostres centres de referència trobareu uns kits de determinació ràpida de VIH. Aquests kits contenen dues tires reactives, un buffer, dues llancetes, dos capilars, instruccions d'ús i un document de registre. Tot ve amb bosses identificades amb el lot i la data de caducitat, per tant, és molt important que cada element que no s'hagi utilitzat el tornem a deixar dins de la seva bossa corresponent. Per poder fer la determinació ràpida de VIH amb les tires reactives, primer de tot necessitem prendre una mostra de sang al pacient font. Per això prepararem tot el material que necessitem en una safata. La llanceta i el capilar que ja venen al kit, la cel·lulosa, el sero fisiològic per netejar la zona de punció, guants de làtex o nitril, solució hidroalcohòlica i un contenidor de residus tipus 3. A banda, preparem també la tira reactiva traient la cobertura protectora, el buffer i un rellotge per comptar els minuts. Un cop rentades les mans i col·locat els guants, agafem el dit del pacient font i li fem un massatge per apropar la sang a la part distal del dit. Amb la cel·lulosa i el suero fisiològic netegem la zona de punció i amb la llanceta punxem per extreure la gota de sang. Apropem el capilar a la gota de sang per recollir-la i hem de mirar d'omplir-lo fins a la zona intermèdia de les dues marques. Un cop tinguem la sang al capilar, apropem aquest a l'àrea de dipòsit de la mostra de la tira reactiva. Les fletxes indiquen el sentit del recorregut que ha de fer la sang. Rebutgem el capilar al contenidor de residus tipus 3 i esperem un minut. Passat un minut, afegim una gota del buffer i esperem 20 minuts per llegir els resultats. No llegir mai passat els 30 minuts. Un cop han passat els 20 minuts, llegim els resultats. De totes les finestres que té la tira, la de dalt de tot és la finestra de control. Per tant, sempre ha d'aparèixer aquesta línia. En cas contrari, la prova serà nul·la. Si només apareix aquesta línia, el resultat és negatiu. Si a banda de la línia de control apareix una línia a la finestra de baix de tot, indicada amb les lletres AB, s'interpreta que és positiu per anticossos. Si a banda de la línia de control apareix també una línia a la finestra del mig, indicada amb les lletres AG, s'interpreta que és positiu per l'antigen P24. Si apareixen totes les línies, s'interpreten que és positiu tant per anticossos com per l'antigen P24. Finalment, recordeu enganxar la tira amb cinta adhesiva transparent al full de registre de determinació ràpida i enviar-la via balissa interna a la unitat bàsica de prevenció, amb totes les dades emplenades.